Llum verda desbloqueja les inversions a la ciutat durant aquest 2013. El plenari aprovat amb els vots de Convergència i Unió i el Partit Popular un primer paquet de 103 milions d'euros, als quals s'hi afegeixen 23 més per a la despesa corrent. La tinenta d'alcalde d'Economia, Sònia Requesens, ha recordat que amb un pressupost prorrogat aquesta és la fórmula que el consistori ha pactat perquè Barcelona no perdi competitivitat. Agrair doncs, la responsabilitat, l'actitud i la predisposició del grup del Partit Popular en el qual finalment hem assolit el consens necessari i que la ciutat necessitava per tirar endavant. L'oposició ha acusat el govern de teixir una aliança a l'ombra amb el Partit Popular, de no tenir en compte els acords a què es va arribar amb el pla d'actuació municipal i de distribuir les inversions de forma aleatòria. Porta acords que el senyor Fernández Díaz ens els anirà explicant. Les aportacions a Montmeló, vam tenir la Marina de Luxe, és a dir, hi ha un continu que aquest acord amaga, senyora Requesens, un acord més profund. Aquestes noves inversions són inversions fetes a la carta, segons demanda, no són d'interès general. Són a demanda del Partit Popular i dels sectors poderosos de la ciutat. Constato que la resta de grups de l'oposició continuen criticant en aquest Consell Plenari, continuen centrats en el qui pacta i no pas en el que es pacta, que per mi és el veritablement important. Unitat per Barcelona ha estat l'únic grup que ha optat per l'abstenció. Jordi Portabella ha justificat la decisió d'aquesta manera. Ens abstenim perquè volem tenir la legitimitat de, a partir d'ara, fer el seguiment més estricte de les inversions que estan aprovant. Els vigilarem, els fiscalitzarem, els controlarem i al final passarem comptes. Una part d'aquests diners aniran destinats a la rehabilitació dels mercats municipals i els serveis socials, però també a reformes urbanístiques, com la de Passeig de Gràcia, la Rambla de Catalunya o el Paral·lel.